fumador durante 35 años. Hace ahora un tiempo me noté un bulto en la boca. Algo raro. Cada any moren 370 persones a Catalunya de càncer oral. La gran majoria es diagnostiquen massa tard. Para quedarme más tranquilo se lo consulté a mi dentista y me puso sobre aviso. Era cáncer oral. Me lo cogieron a tiempo y pudieron operarme. Y tras unos meses puedo decir que estoy curado. El teu dentista pot salvar-te la vida. Ves-hi regularment. És un missatge del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya amb la col·laboració de la Societat Espanyola de Cirugía Bucal. Pretenem des del col·legi és apropar-nos, sobretot als més petits, perquè estem parlant d'hàbits saludables i la salut bucodental no la podem oblidar, i els hàbits normalment s'adquireixen a les edats infantils, i és el punt que nosaltres trobem que ens hem volgut dirigir des de, amb les il·lustracions i la redacció d'aquest llibre, per apropar-nos a les famílies, als més petits, per inculcar aquest tipus d'hàbits saludables i bons consells de salut bucodental. Aquest és l'objectiu. L'any passat va ser tot un èxit i aquest any el que hem fet és millorar encara i tenim un autobús encara més acondicionat perquè els nens puguin entrar dintre, perquè puguin interaccionar més amb el tema de la fada, amb el tema de la salut bucodental. Tenim lloc per fer fotos, tenim, com deia, que la gent pugui entrar i sobretot els nens puguin entrar a l'autobús, i creiem que és una bona iniciativa i si el temps ens ho permet ho anirem repetint cada any. D'alguna manera aquest projecte uneix, en el meu cas, dues vessants que són molt properes a mi, el món de l'escriptura i el món de l'odontologia. Aleshores, com que la meva dedicació principal és en l'atenció primària, tota aquesta part preventiva i aquesta part de donar consells i aquesta part d'acompanyar les famílies i els nens des d'edats molt inicials m'és molt propera i me la crec molt, què millor que vehiculitzar-ho a través d'una història, de tal manera que no només tinguéssim aquesta part, aquesta vessant de foment dels hàbits higiènics, dels hàbits de salut bucodental, sinó que a més hi hagués aquesta part de foment de la lectura. Té com una doble lectura, no? Que dius, no és només un conte que es queda aquí amb una història, sinó que a més, divulgar tot això encara dona més motivació, i tant.
Parlar del càncer oral significa parlar d'un càncer que ens afecta bastant a la població. Entre el 3 i el 5% dels casos de càncer significa que és càncer oral. A més, és una malaltia amb molta morbilitat i amb molta mortalitat. Un de cada 4 pacients moriran un cop diagnosticats de càncer oral. La dada més preocupant és que el 85% dels casos es diagnostica de manera tardana i és evident que necessitem fer un diagnòstic precoç. De fet, si tenim un diagnòstic precoç, el 90% dels casos es poden salvar i es poden curar. Els factors de risc més importants i principals en relació al càncer oral, sobretot hem de relacionar el consum d'alcohol, el consum de tabac, una mala o deficitària higiene bucodental, també les pròtesis mal ajustades i també podem tenir els casos d'infeccions per segons quins virus. Com ens podem protegir pel càncer oral? Sobretot amb no consumir alcohol ni tabac. Això és fonamental. Són els dos principals factors de risc. Una molt bona higiene bucodental s'ha de determinar, tenir una bona dieta equilibrada i fer visites periòdiques al dentista i no deixar que les lesions a la boca perdurin en el temps. Més enllà de 15 dies, una lesió a la boca ha de ser revisada per un odontòleg. I recorda que el teu dentista et pot salvar la vida.